Bueno, muy contento por el debut con el primer equipo y en Copa del Rey y bueno, a seguir trabajando para intentar entrar en más convocatorias y tener algún minuto más. Y bueno, luego en el partido se nos ha complicado un poco, pero al final hemos conseguido sacar en la prórroga el gol de Javi Puado. Con el filial ya jugamos ahí, se nos complicó mucho y bueno, yo ya sabía cómo se iba a poner el partido, el tipo de rival, el campo y que iba a ser complicado. És un partit que és un camp molt complicat, el conec de sobres, de diversos anys d'estar a la categoria contra ells i és un partit on no pots estar, no pots despistar ni un minut. Has d'estar tota la jugada pendent del seu estil de joc, adaptar-te una miqueta a les circumstàncies i no parar fins al final, que és el que hem fet fins al final i trobar l'oportunitat per ficar el gol. La veritat que m'he sentit prou còmode, porto bastantes setmanes amb la dinàmica amb el primer equip ja de central als entrenos i és una mica la virtut que intento també buscar de mi mateix, trobar aquesta una mica la polivalència tant de lateral com de central. I després també comentar que els companys que he tingut al voltant m'ho han fet molt fàcil, anar comentant la jugada com ja posicionalment i bueno, molt content, molt còmode sobretot, que és el més important i també orgullós de poder haver agafat la victòria. Sí, bueno, el Sasha de fet és un excompany meu, el Cornellà el conec prou bé i sabia perfectament tant l'estil de joc del Llagostera com es movia i com jugar el Sasha, no? I bueno, he intentat fer-ho el millor possible, estar el més seriós possible, donar el meu millor joc possible i ja està, res més.